Bon dia, som els nens i nenes de 5è representants de l'Escola Víctor Català. Ara us explicarem en què ha consistit la nostra investigació. A principis del segon trimestre, els mestres ens van reunir els nens i nenes de 5è i van fer grups de 4 persones. Ens van estar explicant què era un congrés i com era aquest congrés de ciències. Alguns companys nostres d'altres cursos ja havien participat en altres edicions. El primer que vam fer va ser un logo per a un concurs. Vam fer dibuixos molt xulos. També vam saber que aquest any el congrés té com a tema principal l'aigua. Cada grup va començar a pensar i a fer-se preguntes sobre coses que volíem saber de l'aigua i que podien investigar. Van sortir moltes i de molt interessants. Vam fer una posada en comú i vam fer votacions per triar la que donaria nom al nostre projecte. Les 4 finalistes van ser: per què serà de l'aigua del mar, que va obtenir 40 vots? Podem viure sense aigua, que va obtenir 3 vots? Què és l'aigua, que va obtenir 2 vots? Per què l'aigua no potable no es pot beure? Quina diferència hi ha entre l'aigua potable i no potable? Que va obtenir 4 vots. Com podeu veure, la primera va ser la més votada. Ja ho teníem, perquè l'aigua del mar és salada. Vam començar a fer les primeres hipòtesis. Algú va dir que no hi havia una explicació científica, però que sabia una llegenda que diu que fa molt temps un vaixell molt gran que transportava sal va xocar amb una roca i es va enfonsar. Llavors tota la sal es va escampar pel mar. Algú altre va dir: potser la sal de l'aigua del mar té a veure amb la contaminació. I un altre va dir: també podria ser que la sal de l'aigua del mar la portessin els musclos o els cargols marins. I finalment, cada grup va pensar preguntes relacionades amb el tema del nostre projecte. En van escollir un i en van fer una hipòtesi i un experiment per verificar o desmentir la hipòtesi. Ara veureu uns videoresums del que hem treballat en alguns experiments. Hola, som el grup 1. Per què la sal del mar no es veu? L'hipòtesi que hem tret és que la sal del mar no es veu perquè es derriteix, es desfà. Al nostre experiment hem pensat que podria ser agafar un got amb l'aigua de l'aixeta i posar sal i veure si es derriteix. Agafem un got amb aigua de l'aixeta i posem sal a veure si es desfà. I ens diem jo, David, Ainhoa, Carla i La nostra pregunta és per què la sal del mar no es veu? Els materials per fer l'experiment són una cullera, un got i sal. Primer posem una mica de sal al got, després remenem. Nosaltres creiem que la sal del mar no es veurà perquè es desfà. I per lo que veiem aquí la sal del mar no es veu. La nostra conclusió és: va ser correcta perquè la sal no es veia. Hola, som el grup 4 i la nostra pregunta és: per què quan l'aigua del mar s'evapora i plou no és salada? La nostra hipòtesi és que quan l'aigua s'evapora, com la sal no es pot evaporar, la sal es queda al mar i puja només l'aigua als núvols. El nostre experiment és agafar un bol amb sal i una cullera, posem la sal i aigua, posem l'aigua al bol, posem la sal, el remenem, després el posem al sol, després s'evaporarà l'aigua i només quedarà la sal. I aquest és el nostre experiment. Hola, som el grup 4 i avui farem un experiment. L'experiment consisteix que posem aigua i posem la sal al bol. Li posem sal, ho remenem, ho deixem uns dies al sol
A veure si s'evapora. I la sal si es queda en el bol. La nostra hipòtesi és certa perquè l'aigua s'ha evaporat i s'ha quedat la sal. L'únic que perquè li van ficar massa aigua i no s'ha evaporat del tot l'aigua. El nostre experiment consistia en crear aigua a partir de l'aire. Per fabricar aigua, el primer que vam fer va ser tenyir l'aigua amb colorant blau. Després posàvem l'aigua a la glaçonera per fabricar glaçons de color blau. Quan ja teníem els glaçons fets, els posàvem en un got de vidre. I els deixàvem desfer. Col·locàvem l'iPad enregistrant com el procés i observant com les parets exteriors del got anaven cobrint-se d'aigua transparent. Per tant, no era aigua de dins del got, que era blava, sinó que la fabricàvem refredant el vapor d'aigua que hi ha a l'aire. Quan vam acabar de fer tots els experiments, 12 en total, ja estàvem preparats per fer les valoracions. Teníem un full de planificació i registre de les observacions fetes i les conclusions a les que havíem arribat. I vam continuar buscant informació. Vam trobar vídeos de contes i altres experiències per internet relacionats amb la nostra pregunta inicial. Vam tornar a la pregunta del projecte i ens vam adonar que tots els experiments ens eren força útils per poder explicar per què l'aigua al mar és salada. Havíem comprovat que quan l'aigua salada s'evapora, la sal queda al fons del recipient, és a dir, que quan l'aigua al mar s'evapora, la sal queda al fons. L'aigua evaporada forma els núvols que són desplaçats pel vent i que en arribar a zones fredes o xocar amb elevacions de terreny es precipita en forma de pluja. L'aigua de la pluja reacciona amb materials de les roques, erosionant-les i arrossegant elements químics al mar. L'aigua del riu també, en el seu camí cap al mar, arrossega sals minerals i altres components del subsol. I vam voler-ho comprovar per nosaltres mateixos. Ara farem un experiment per simular com l'aigua del riu arriba al mar. Es farem servir sorra gruixuda, sorra fina, sal i aigua. El hipòtesi és que faràs tirar l'aigua amb la sal desfeta i la sorra fina. I bé posarem la sal. I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. Ara ficarem la sal. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain. Ara posarem la sorra amb gruixuda. Because I'm free, nothing's worrying me. It won't be long till happiness steps up to greet me.
Raindrops keep falling on my head. Ara buscarem l'aigua i veurem com surt l'aigua dels forats. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Per acabar-ho de comprovar, vam deixar una mostra d'aigua recollida i la vam tornar a deixar evaporar. La sal no es va evaporar, així que ja ho tenim. Podem contestar la nostra pregunta gràcies a la informació recollida en els nostres vídeos, textos, experiments, etc. L'aigua del mar és salada perquè els rius arrosseguen elements químics al mar. També el fons marí es mou donant lloc a volcans submarins que expulsen nous elements químics. D'altra banda, l'aire arrossega partícules que van a parar a l'aigua. I finalment, tots aquests elements químics, i entre ells la sal, que era el que nosaltres volíem saber, no s'evapora amb l'escalfor del sol i queda sempre al fons del mar, fent que l'aigua del mar sempre sigui tan salada. Moltes gràcies per la vostra atenció, esperem que us hagi agradat.